Benvingut a Nombrosos. Benvingut d'arreu dels països catalans. Avui comptem més de 5.000 persones. Per primera vegada... Per primera vegada a Perpinyà són més de 5.000 catalans a manifestar per la llengua. Esperem que això estigui entès. Enguany hem trencat fronteres més que mai. Heu estat més nombrosos que mai a venir aquí i això per nosaltres és un èxit. Avui, dissabte 7 de novembre, quan a Arenys de Munt s'ha fet un referèndum sobre la independència de Catalunya. Quan... Independència! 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 Quan s'està preparant més de 100 consultes arreu dels països catalans, a Perpinyà, com a tot Catalunya Nord, commemorem 350 anys d'ocupació francesa, 350 anys de resistència. El 7 de novembre, el 7 de novembre del 1659, sense que hi hagués cap consulta a les institucions catalanes, el Reialme de França i la monarquia espanyola ens van fer servir a nosaltres, nord-catalans, com a moneda de canvi, amb la signatura del Tractat dels Pirineus. El Reialme d'Espanya va donar la que actualment coneixem com a Catalunya Nord, Rosselló, Vallespí, Conflent, Capcí i Mitja Cerdanya, a Lluís XIV a canvi de pau, de la seva pau. La pau que és el començament de la nostra lluita. Durant... Escorrem el Tractat dels Pirineus! Escorrem el Tractat dels Pirineus! Escorrem el Tractat dels Pirineus! Durant els 40 anys següents, milers de catalans i catalanes decidiren resistir a l'ocupant francès. El tractat va topar, durant els primers anys de la seva implantació, amb una resistència armada de caràcter popular, el que va conèixer com la revolta dels Angelets de la Terra, amb el seu cap, en Josep de Trinxeria. No cal oblidar aquella resistència popular, motiu pel qual França s'ha dedicat durant 350 anys a convertir Catalunya Nord en el sud pobre de l'Hexàgon, buidant de teixit productiu el territori, mantenint un atur crònic que afecta al voltant d'un 20% de la població i empobrint i menystenint la producció agrària de la nostra terra, obligant a milers de nord-catalans a marxar de casa seva a la cerca d'un futur millor. Cada cop més ens parlen de la nova Europa, d'una Unió Europea que diuen que preconitza l'obertura de les fronteres. Permet que només en quedi una més tancada que mai, i l'heu comprovat avui. Entre l'estat francès i l'estat espanyol, responsable tant l'un com l'altre de la nostra situació i de la nostra divisió nacional. Divisió que els estats controlen com els hi convé. Amb el tancament de les fronteres audiovisuals que ens impedeixin tant al nord com al sud de la nació rebre les cadenes de televisió catalana en tota llibertat. Amb el trencament discriminatori de la cultura popular que acabarà a casa nostra a cop d'una directiva europea amb les tradicions lligades al món del foc, amb l'obertura dels espais per a projecte de profit per a uns pocs, com la línia molt alta tensió.
amb un intent sistemàtic des de París d'esborrar-nos com a catalans, han volgut esborrar la nostra història, prohibint-nos de parlar la nostra llengua, han intentat de matar la nostra cultura. Ara, més que mai, hem de lluitar contra totes aquestes opressions d'un estat jacobí que sempre ens ha girat l'esquena i això no ho podem fer junts. Només treballant en un projecte comú aconseguirem fer del poble català un poble lliure, independent i just. Perquè no només l'estat francès oprimeix Catalunya Nord, simplement perquè no només l'estat francès ocupa els països catalans. També l'estat espanyol és directament responsable de l'actual situació de Catalunya Nord, participant al manteniment de la frontera imposada i col·laborant amb l'estat francès per esborrar del mapa dels pobles lliures qualsevol indici de Catalunya Nord dels països catalans. Ara, més que mai, cal intensificar els vincles i les xarxes a banda i banda per tal de construir un futur junt de llibertat per un sol país. Esborrant el Tractat dels Pirineus, 350 anys d'ocupació, 350 anys de resistència, visca Catalunya Nord, visca els països catalans! Sí!